veníem a nivell de pim-pam-pum a comentar que aquest any l'Ajuntament ens va donar la possibilitat de fer l'espectacle i de fer el correfoc en un lloc diferent, i aquest any amb molta il·lusió farem el correfoc i l'espectacle en un lloc diferent. Aquest any, a diferència d'altres anys que estàvem a la plaça Sant Miquel i sempre, vulguis o no, ens sentíem o semblava que era un lloc una mica desplaçat del que és el centre de la festa, aquest any ens han donat la possibilitat de poder fer aquí la plaça. La idea és que, a grosso modo, comencem la plaça Can d'en Mas, seguim pel carrer dels Sastres i pugem al carrer del Cor de Maria fins a arribar aquí. Després, aquest any, a nivell artístic, fem una adaptació de Romeo i Julieta, que ens ha ajudat en Joan Fluvià, i és un espectacle molt teatral que ens fa molta il·lusió mantenint l'essència de pim-pam-pum-foc. A grosso modo, és una mica la diferència que hi ha aquest any de lo que era l'emplaçament d'altres anys amb el que és l'emplaçament d'aquest any. El recorregut d'aquest any sortirem igual com veníem fent els últims anys. Bé, ja ho veieu aquí. Sortirem del pàrquing que hi ha sobre la plaça Can d'en Mas, com ja veníem fent els últims anys. Llavors agafarem tot el carrer dels Sastres, fins allà a la Font, a Cal Pirata, pujarem pel carrer Macarnau i entrarem a la plaça de Toros pel costat de darrere. Volíem recalcar, la plaça de Toros evidentment té un aforament limitat, que les portes a la plaça s'obriran al mateix moment que el correfoc surti de la plaça Can d'en Mas i la gent podrà pujar a les grades qui vulgui veure l'espectacle. Qui vagi a acompanyar els diables durant tot el recorregut, qui vulguin agafar els diables, entraran a baix a l'arena, per entendre'ns, amb els diables. I llavors poden estar tot, durant tot l'espectacle, poden estar baix amb els diables i participar de l'espectacle.